Benvinguts, una vegada més, a l'escola virtual. A un vídeo tutorial, un vídeo d'exemple d'una mica el procés que haurem de fer els mestres amb això que ens ha arribat ara del 365, Microsoft 365. Us explico una miqueta en general. Ens han arribat dos correus, ens va arribar un correu aproximadament, perquè no sé si van enviar a tothom a les mateixes dates, a finals de febrer, 26 de febrer tinc jo, Departament d'Educació, propera activació dels serveis en línia de Microsoft 365 per a docents. Aquest jo no l'havia obert perquè t'anunciava simplement fase 1, fase 2... Fase 1, que és la fase on estem ja ara, activarà per als docents OneDrive, Ofimàtica, Web, Word, Excel, PowerPoint, OneNote, Forms i Visio. Vale. Fins aquí molt bé. Ens anem al correu del 7 de març, doncs això, filtreu per aquí i poseu això, 365 i us fa el filtre. Busqueu el que diu benvinguda a la plataforma de Microsoft. I aquí, ara jo intentaré emular una mica el que vam fer l'altre dia amb l'Eulàlia, que vam estar mirant on veia i em va semblar interessant intentar fer aquest vídeo tornant a fer el procés perquè veieu les opcions que nosaltres vam escollir perquè ho feu igual de senzill. En el correu teniu molta informació, però anem a l'important, l'enllaç. Igualment l'enllaç tampoc és molta cosa, és office.com directament, i a sota ens diu nom d'usuari xtech@xtech.cat o xtech@edu.gencat.cat, que és el que posem quan entrem a les portàtils, per exemple, i la contrasenya la que feu servir a l'atri/gcar. Important això, tingueu a mà i proveu. Si no teniu molt clar quina és la vostra contrasenya de l'atri, doncs intenteu primer entrar en l'atri i quan ja tingueu apuntada la vostra contrasenya, doncs... Vale. Quan tenim ja la contrasenya apuntada, fixeu-vos, anem a l'office.com, i per què és una pàgina web? Perquè en realitat el que ens estan oferint és que, bàsicament, el que ens ofereixen és igual el mateix que tenim ara quan entreu al Google, el mateix que teniu ara quan entrem, per exemple, jo si vaig aquí, el mateix que tenim aquí, que tenim el mail. El mail és diferent, perquè el mail no en tindrem a l'altra zona, però teniu el Drive on ja podem emmagatzemar documents, tenim els documents, tenim aquí els formularis, tenim altres coses, però és com això. Tindreu els fulls de càlcul, tindreu els documents, podreu fer presentacions, doncs això que ja tenim ara en el nostre Drive, que ho sabem fer servir, ara ens donen un espai des del Microsoft. Quan entreu aquí, quan entreu picant a l'enllaç, si no podeu escriure office.com directament al navegador, anireu aquí, aneu al iniciar sessió directament, li donem aquí iniciar sessió i ens enviarà la pantalla on hem de posar el que ens deia en el correu. Entrarem en el nostre nom d'usuari, triga una miqueta, deixarem aquí un momentet, triga bastant, no passa res, us espereu. Si li doneu a l'altra banda, si li doneu aquí, ara ja ens ha sortit, ens surt la iniciació de la compte de Microsoft. Aleshores, aquí jo ara poso el meu correu electrònic, vosaltres poseu el vostre, el de l'Xtech. Podeu posar-ho, com bé us deia el correu, o bé amb l'edugencat.cat o amb l'xtech.cat. Jo posaré xtech.cat. La tenim, siguiente. Ara què ens diu? Professional o personal? Doncs nosaltres som mestres, estem fent servir el correu corporatiu del departament, que ha de portar al departament, li donem aquí, al departament. I ara ja ens surt a dalt que sí que ens ha agafat el nostre correu, correctament, i aquí hem de posar la nostra contrasenya que podem tenir apuntada on sabem de memòria de l'atri. Escriviu la vostra contrasenya, jo poso la meva, m'equivoco alguna vegada, és incorrecte, no li doneu a guardar, sobretot quan us heu equivocat. Podeu tornar a donar,
No, nunca. Bueno, li donaré la raó. I, a veure, ara... Vale, ho tenim clar. Vinga, aquesta sí és la bona. Quan us surti això, és que ho he fet bé. Vale? Si us surt allò, no ho he fet bé. Quan us surt aquesta part, sí. Ens demana una verificació i ens diu enviar mensaje de texto o llamar. En aquest cas, quan ho vam fer per primera vegada, jo perquè aquí jo ja he entrat a cosetes i potser m'ha saltat automàticament, no us saltarà igual, però us demanarà que m'hagués agradat fer-ho amb que us sortís aquí, però no us ho puc ensenyar ja. Us demanarà que us baixeu una aplicació, us demanarà que des d'aquesta aplicació verifiqueu la vostra identitat. Digueu que aneu cap a baix i demaneu altres maneres d'identificar-vos. Dieu, no, jo no puc, esto no funciona. I us donarà una opció, un desplegable on podreu escollir què és això. O un missatge al telèfon o un correu electrònic, depèn de com. Jo, per exemple, en aquest cas, com ja estem amb el correu electrònic, jo li he posat al meu mòbil el número de telèfon, el departament ja té el meu número de telèfon vinculat amb això i per això ja automàticament m'ha saltat. Jo recomano que demaneu que us enviïn un missatge, val? Aleshores, haureu de posar, quan li demaneu que us enviïn un missatge, us surt el menú amb el prefixe, us surt d'Estats Units, heu de buscar cap a baix Espanya amb S, Spain, de Spain, en l'ordre alfabètic aneu fins la S i allà està Spain, més 34, i al costat poseu el vostre número de telèfon. I a mi, com jo això ja ho he fet, ja ho tinc, no us ho puc ensenyar. Mira, ja tinc aquí el correu, l'escric, vale, això, bueno, ara quan ja ho faci, d'aquí una estona ja no sabeu de res, així que podeu veure perfectament. I aquí heu d'escollir si això és el vostre ordinador personal, doncs jo li dic que sí, no ho volia mostrar, i si és per exemple una tablet o un portàtil que no sigui vostre, doncs ja és cosa vostra, no me'n tindreu iniciat. Va? Li donem així, i ja ho tindreu. He verificat la segona, o sigui, m'he loguejat amb el meu compte d'Atri, correu i Atri, i després amb el número de telèfon. Amb el número de telèfon m'han enviat un número, un codi, i jo l'he escrit. Això us ho podeu mirar, val? Ens explica el tema dels arxius, que és com el Drive, val? Després ens diu que podem administrar-ho, tens herramientas adicionales, el que tu vulguis, i que ja comencem, ¿vale? Comencem. I us ensenyo el que ens interessa, ¿vale? Aquí això ens ho tancarem i us ensenyaré anem a nuevo, ¿vale? I aquí és el que ens interessa. Això són totes les opcions que ens donen. Com veieu, jo segueixo en el navegador. No és un programa que jo instal·lo. Així que és exactament igual que quan entreu al Google i entreu en el Drive i teniu les opcions. Quines opcions ens dona? El Word, que us l'obro perquè el veieu, és un Word una mica més senzill que el que tindríem Sant Pagant, val? Jo això no havia fet mai, bueno, ho tanco, però sí que teniu que, jo què sé, si escriviu igual, el tema de les taules, per exemple, l'altre dia, insertar taula, funciona com en el Word, val? I ens fa les taules. El sistema és molt semblant perquè el Drive al final s'ha copiat del Word, el Word ara s'està copiant una miqueta del Drive, s'estan copiant mútuament. Aleshores, doncs, és molt semblant. Què més tenim? Presentacions de PowerPoint, ens carregarà el mateix menú, a l'esquerra les diferents ens dona opcions per escollir diferents dissenys. Bé, són dissenys que podem tindre diferents dissenys dels que tenim en altres, com en el Drive, doncs aquí podem fer les vostres presentacions. La part d'Excel, la taula amb els requadres i amb les fórmules, no va reiniciar. ¿Te ha redirigido demasiadas veces? Elimino cookies, sí, bueno, ja ho farem. Val? Hauria de funcionar, hem de tornar a provar-ho. Fantástico. Bien, senyor departament. Vale, anem al Forms.
Vale, aquí sí que sembla que carrega bé. És el mateix que tenim nosaltres allà amb els qüestionaris, i aquí et dona les opcions de començar amb un text, amb data, no sé què. Val, les preguntes que podríem fer amb els qüestionaris de Google. També hi ha el formulari i el qüestionari. No tinc molt clar les diferències entre un i l'altre, però em sembla bastant semblant. Potser el formulari és més per preguntes independents i el qüestionari, pel que sembla, per la iconografia aquesta, és més per com fer una prova només. Bloc de notes, això és una cosa nova, no és el Word, és més aviat per prendre notes. També podem fer coses amb dibuixos, podem gravar la càmera, són cosetes que no tenim en l'altre. Gravació de pantalla, gravació de càmera, això està bé, són coses que ens donen i que en el Google, per exemple, no està. A veure, la gravació de pantalla, ara igualment jo estic gravant la pantalla, i gravar la pantalla ha de ser una locura, així que no vaig a fer-ho perquè no podem accedir a la seva càmera, gràcies, ja estic accedint jo fent el vídeo. Val? Doncs això és el que tindríem. El més interessant en mi contenido, aquí, és semblant al Drive, on nosaltres anirem guardant aquí els documents. I els podem compartir, favoritos, compartidos, he visto recientemente, això és igual que en el Drive. I poco más, podem pujar arxius, aquí a baix no ho esteu veient, un moment que em moc. Un segon, a veure, si posaré a l'altra banda. Aquí podeu veure el carregar també, aquí a la barra, doncs pots carregar des d'una carpeta, tinc coses aquí, carregar els documents des d'aquí. Tot això és online, així que necessiteu internet, estar connectats. Més cosetes. Aquí tenia obert cosetes del 365 del NUS. Un parell de preguntes que han fet, que potser són dubtes que pugueu tindre. Primera pregunta, hi haurà Microsoft 365 pels alumnes? És una pregunta que es va fer fa 29 dies. La resposta de l'Aida, que és la noia que fa el suport del 365, és: bon dia, de moment els serveis en línia de Microsoft 365 només estaran disponibles per docents dels centres educatius públics de Catalunya. Resposta oficial. Segona coseta, quan la gent s'ha posat a debatre una miqueta sobre si el 365 voldria dir que perdríem o deixaríem de tindre el que tenim ara de correu Xtec amb tot l'Excel, el OneDrive i tot el que tenim del mail, tot això, per cert, em torno a passar a l'altra banda. Quan ho vam preguntar, doncs quan la gent ha preguntat això, la resposta oficial és: bon dia, bla bla, que està responent. Aquests serveis estan enfocats al treball col·laboratiu mitjançant el conjunt d'eines que comentes, a excepció de l'Outlook, torno a posar aquí perquè veieu tot el text, a excepció de l'Outlook que no està activat, o sigui, no tenim correu del 365. Per tal de proporcionar-vos un espai d'emmagatzemar la documentació i material de treball, col·laborar de manera segura i tenir la informació organitzada i fàcilment accessible des de qualsevol dispositiu i amb mesures de seguretat adaptades pels centres educatius, d'acord amb el marc establert del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Potser faltaria algun punt més llarg o algun punt i a part. Simplement s'afegeixen a l'oferta de serveis en línia, per tant, la seva utilització és personal i segons les vostres necessitats. Salutacions. Així que jo us animo a que us el mireu una miqueta, us l'activeu i en qualsevol cas, des de qualsevol ordinador, ja sabeu, si li doneu al microsoft.com us sortirà aquesta fantàstica finestreta on podreu, doncs, des d'un ordinador que si vosaltres teniu més costum de fer servir el Word, doncs mira, doncs aquí ja tinc tal, pues aquí tiene el formulario, pues aquí tiene això. Mi contenido, pues venga, formulario sin título. Les cosetes que he anat fent per fer les proves ja se m'han guardat ahí. Lo d'arxius, pues sembla ser que ens haurem de mirar el tema de com carregar, però bueno. Espero que us vagi molt bé el vídeo, espero que us pugueu descarregar, us pugueu loguejar i que pugueu fer servir, si voleu, el 365 que ens ha donat el departament. Moltes gràcies. Adeu.